Bueno, agrair més que res a la Federació de DOP i GP per l'experiència. Feia mesos que, a més, tenia la idea de voler pujar un globo i m'ha tocat el sorteig i sobretot per la iniciativa que estan fent i com que em dedico a l'hostaleria precisament és una cosa superbona per tots nosaltres i a part l'experiència ha sigut una passada. Les vistes magnífiques i el vol super suau, una estada molt agradable, la veritat. I hem vingut a gaudir d'un premi que era d'un sorteig d'Instagram de la Federació DOP i GP que feien sorteig i bé, ens va tocar i la veritat és que ha estat una experiència increïble, molt agradable, molt tranquil, és molt relaxant i m'agrada molt el que fan la Federació perquè promocionen productes del territori i del territori català, que és com s'ha de fer. El dia estava una mica nublat, però s'ha vist molt les muntanyes d'aquí, que són molt maques, d'aquesta zona, i la sensació ha sigut molt suau, no t'enteres ni de que puges, ni de que baixes, ni de res. O sigui, ha sigut molt maco, una experiència per tornar-la a fer.